A l'edifici de la Mancomunitat, amb molts nervis i emoció, ha viscut el PSPB-PSOE de Torrent l'assemblea per a presentar la llista electoral de les pròximes eleccions del 22 de maig. Una llista que el principal candidat, Andrés Campos, reconeix que no ha sigut fàcil d'elaborar. Arreplegar el sentiment de tot el Partit Socialista en 25 noms, més els suplents, és complicat. Però és un barrejadet de sentiments que està bé sentir-ho i sobretot que és molt emocionant, molt emotiu. N'hi ha moments que són durs, però també n'hi ha moments que recordaré tota la meva vida. Amb aplaudiments, Andrés Campos ha presentat un a un els candidats de la llista. Entre els noms es troben Miguel Ángel García Melero, que ocuparà el número 2, Natividad Fajardo, procedent del món de la docència, o Núria Maroto Yago, independent i directiva d'una entitat financera. Una llista molt renovadora en la que de fet només repetirà Encarna Redón i en la que figura també en el número 24 l'exalcalde de la ciutat, Jesús Ros, que ha rebut esta gran ovació. Amb 161 vots a favor dels 189 totals, els afiliats del PSPB-PSOE de Torrent han apostat majoritàriament per esta nova etapa de renovació generacional. La il·lusió és el que tenim des que començarem en el projecte, però la tenim tots, des del militant número 1 fins al militant número 400. I tocava recompensar a la gent que s'ha il·lusionat des del principi i fer un projecte il·lusionant, però sobretot un projecte responsable. Un projecte per a la gent, pensant en els ciutadans i no pensant en el partit. El dissabte vaig dir que els valors no sols mantenen la seva frescura, sinó que són els valors fonamentals que tenim com a partit, com a societat, i els defensem. Encara que sabem que hem de renovar, el relleu generacional era precís, però mantenim uns ideals i sobretot mantenim el nostre interès per la gent, per les persones. Treball, treball i més treball. Este és el principal objectiu del número 1 de la llista, que pretén ajustar-se al màxim a les necessitats de Torrent i dels seus habitants. L'encare, com no podria ser d'una altra forma, amb molta força. Estar respaldat per la gent que jo estic és una cosa que no podrà dir cap partit en Torrent. El millor equip ja s'ha configurat avui. L'equip de govern de Torrent el coneix ja tot el món. És el meu. Ara a treballar, perquè el que ens toca és treballar, perquè n'hi ha molta gent que ho està passant mal. I aquest equip està fet per això, per pensar en la gent que ho està passant mal i per ajudar. Responsable, professional, il·lusionant, renovada i sobretot de tots. Estes són les principals característiques d'una llista que suposa un pas més en l'escala que s'ha de continuar pujant fins al pròxim 22 de maig.